Laia, mira això. És un vídeo que diu les coses més antigues de València, on és el Tribunal de les Aigües. Sempre estàs igual. Només mires vídeos per a riure's. Saps realment què és això? Pues sí, estem parlant d'aigua. Jo crec que és una cosa molt antiga que ja no serveix per a res. No digues això, és superimportant. És una institució que encara funciona avui en dia i és única al món. Bueno, si és tan important, per què no em veig més en TikTok? Xiques, atenció. El meu projecte serà sobre el Tribunal de les Aigües de València. Mira, just el que volíem. Vull que feu un vídeo que combini passat i present. No sols informació, sinó també emoció. A mi m'agrada la idea. Podem fer alguna cosa diferent. Bueno, si tu ho dius... Ja estic investigant el tribunal per al projecte. Storytime de com este tribunal es reuneix cada dijous davant de la catedral. És el Tribunal de Justícia més antic de tota Europa que encara funciona. Get ready with me per a veure-lo. I podeu parlar amb els amics i participar en els sorteig del meu compte Instagram, ja sabeu. Follow i comentar. Però no és només això, regula l'ús de l'aigua entre els llauradors. O sigui que si algú fa trampes amb l'aigua, el jutgen ahir mateix? Exacte, i ho fan de manera ràpida i justa. Això sí que és contingut de qualitat. Espereu, què està passant? Però no estàvem en classe fa un moment? Este any la sequera s'està afectant molt. Hem de repartir bé l'aigua o perdrem la collita. L'aigua no és infinita, cal respectar els torns. Estem en el passat. El que no pot ser és que en el segle XX encara hi ha lladres d'aigua. Suposo que al futur la gent sí que respectarà aquestes coses. Doncs jo crec que per no respectaran ni l'agricultura. Quins simbolismes duen aquestes persones? Va, segur que al futur són les màquines les que s'ocupen d'esta tasca. Jo crec que l'amor que fiquem nosaltres a aquell treball no fica una màquina. Penso exactament el mateix que tu. No m'està arribant l'aigua. No serà que ha de ser el del camp de dalt, que haurà utilitzat més aigua de que li corresponia. A vostè no li toca regar! Què dius? Jo només intento salvar el meu camp de la sequera. Però això afecta els altres. Si tots fem el mateix, no quedarà aigua. Però les coses no funcionen així. Vaig a cridar al guarda. Aquí necessitem una solució justa. Així es va formar una bona. Jo no me meneig d'aquí, que no vull perdre la informació per després comentar a l'Ateneu del poble. Mare, i nosaltres així darrere que ningú sap que estem. Millor, que és que ara es tocarà rebre. Per ahí ve el guarda. Guarda! Què els passa? Que Tomaset, el del camp de dalt, m'ha furtat el torn d'aigua. Ja sabem com és i no va reconèixer res pel que portaré al Tribunal de les Aigües. El tribunal! En permís de sa senyoria. S'obri el tribunal. Denunciants de la sèquia de Quart. Denunciants de la sèquia de Quart. Denunciants de la sèquia de Benatxer i Faitanar. Denunciants de la sèquia de Benatxer i Faitanar. Denunciants de la sèquia de Tormos. Denunciants de la sèquia de Tormos. Denunciants de la sèquia de Mislata. Denunciants de la sèquia de Mislata. Denunciants de la sèquia de Xirivella. Denunciants de la sèquia de Xirivella. Denunciants de la sèquia de Mestalla. Denunciants de la sèquia de Mestalla. Denunciants de la sèquia de Favara. Denunciants de la sèquia de Favara. Denunciants de la sèquia de Rascanya. Denunciants de la sèquia de Rascanya. Denunciants de la sèquia de Rovella. Denunciants de la sèquia de Rovella. Este senyor presenta la denuncia. Així es parla en respecte i veritat. Parle vostè. Jo denuncio que m'hi han llevat aigua per regar quan no li toca. Gràcies, parle vostè. Va ser la meua defensa que la meua collita anava a morir. Què faig? La deixa anar? L'aigua és un bé comú, no privat. Jo veig clar un incompliment dels torns de reg. I jau? Tan ràpid? La rapidesa no està renyida amb la justícia. No li toca parlar. Calle vostè. Parlant amb sinceritat, estic totalment d'acord. Clar, i damunt volen tindre la raó sense fer complir les normes. Les normes existeixen per a protegir a tots. I la decisió serà pel bé de la comunitat. Ell ha trencat el torn de reg.
Jo només volia evitar perdre-ho tot. Entrenem la situació, però les normes són clares. Calleu vostès. Si no es respecten, el sistema falla. La decisió és que es deurà pagar la multa conforme les ordenances de la sequia i el dany causat al veí. S'alça al tribunal. Avui sí que ha sigut un tribunal entretingut. Ja veus, i encara es posava xil. Ai, doncs a mi m'ha donat un poc de pena. Tentem, però s'han de complir les normes per al dia. Puc dir-lo més alt, però no més clar. Bé, se deixem de xerreta i anem a pegar un mosset a l'Ateneu o què? És impressionant. Tot es resol amb paraules i respecte. I pensant en el bé de tots, no només en un mateix. Vale, reconec que m'he equivocat. Això és molt més important del que pensava. I nosaltres pensam que només eren vídeos. Hola a tots. Avui vos portem una història real, Una tradició que continua viva basada en el respecte i la justícia. i en cuidar bé un essencial, l'aigua. L'aigua es dona vida. Ens connecta amb el passat. I ens obliga a pensar en el futur. Depèn de nosaltres cuidar-la. El Tribunal de les Aigües de València és part de la nostra història i del nostre futur.